Benvinguts a l'espai de càpsules de salut que fem sempre amb la farmàcia Isern, i ara feia dies que no ens venia a la Lourdes Isern. Aquí saludem. Lourdes, què tal, com estàs? Hola, bon dia, Carles, molt bé. Benvinguda als estudis de Rep 107. Gràcies. Avui, per un tema, primer de tot, com us va a la farmàcia? Molta feina. Estem en temporada post-Covid, tot i que el Covid encara continua. Sí? Suposo que heu tingut mesos molt durs pel tema del Covid, no? I ara? Sí, com tothom, com tots, no? Cadascú des de la seva parcel·la ha patit de la seva manera. I ara la veritat és que es comença a notar que la mascareta l'estem portant menys, Sí. perquè comencen a haver-hi encostipats i refredats, mocs i tot això, tota aquesta patologia d'hivern que feia doncs, un any que no vèiem. I la gent té por ja que si és un constipat que no sigui Covid. No. És tornar a la normalitat, no? Entre cometes. Sí. I així, doncs bon símptoma, no? Que tot torna a ser com fa un any i mig abans. Doncs sí que ja tocava. Avui no parlarem de Covid, perquè hi ha Déu-n'hi-do els programes que s'han fet a tots els mitjans de comunicació. Parlarem de la anticaiguda de cabell, que ens preocupa tant a homes com a dones, sobretot quan arribem a certa edat, no? Què ens parlaràs? Concretament, quina és la temàtica que ens parlaràs avui? Doncs aprofitant que estem a la tardor, que és una estació de l'any que va molt, molt lligada a la caiguda del cabell, doncs volíem explicar-vos una mica quina seria la rutina a seguir per la caiguda de cabell a nivell general. Vull dir, quan ja són problemes més concrets o més crònics, que llavors ja sí que aquí diríem visiteu el dermatòleg, que us proposarà ja un tractament personalitzat, però veurem una mica a trets generals quina seria la rutina, amb quins productes ens podem ajudar per evitar, per frenar d'alguna manera aquesta caiguda, per reforçar el bulb pilós, per reforçar la fibra capilar, perquè al final és un problema que qui el pateix angoixa, no? Perquè forma part de la nostra carta de presentació, el nostre cabell, i veure que la densitat del nostre cabell o que la vitalitat del nostre cabell va disminuint, es va perdent o no? Es va debilitant, doncs no ens agrada. I com que és algo que afecta a moltes persones, ara en aquesta època de l'any, doncs hem pensat que seria una bona idea de poder-vos donar 4 o 5 idees de què podem fer. Abans de parlar de les idees que ens donaràs i d'aquests productes que aportes, és veritat això, que la tardor ja és una època, tardor-hivern, propensa a la caiguda de cabell? Exacte, sí, una mica com la natura. Igual que la tardor és quan els arbres que han de perdre les fulles tenen aquest cicle, doncs una mica amb el cabell passa el mateix. És veritat que hi ha molts orígens diferents, vull dir, pot ser també que sigui un origen més nerviós, més emocional, perquè realment hi ha una patologia de fons, inclús herència, no? Hereditari, també podria ser. Sí, lligat amb el tema androgenètic, sí, i també familiar, no? Que d'avis a nets i així, o de pares a fills. Però parlarem de la caiguda general. Que pot afectar a homes i a dones en aquesta temporada com és la tardor, que sí que és veritat que hi ha una incidència més elevada d'aquest problema, diguem-ne, o d'aquest símptoma. Tu mateixa, digue'ns alguna ajuda, alguna idea per intentar que no hi hagi aquesta caiguda. O intentar frenar-la, no? Doncs mireu, ja ho sabeu que nosaltres com a farmàcia Isern, que som una farmàcia integrativa, que ens agrada pensar una mica en global i veure la persona des d'un tot i atacar d'alguna manera els problemes des de diferents angles. La nostra aposta sempre és fer com un in and out, és a dir, treballar el problema des de dins i des de fora, i llavors, per simplificar-ho, des de dins, càpsules, que algú pot pensar, ostres, però si és un problema físic com de cabell, no? Sí. De les fibres capilars, pastilles, comprimits, perquè el més normal pensin xampús, no? Xampús o productes externs, que sí que hi són, i ara els veurem, però veurem que són complementaris, d'acord? I això que dèiem per dins i per fora, importantíssim, d'alguna manera aportar nutrients, aportar vitamines, minerals,
la cistina i la metionina, que són aminoàcids que es diu que formen part de la queratina del nostre cabell. Llavors és que via oral, és a dir, prenent-nos cada matí un parell de càpsules, doncs aquests extractes, que al final són productes, són complements alimentaris, són productes a base d'extractes vegetals, i vull dir que això en principi no té contraindicacions, vull dir que no és un medicament en si mateix, però sí que ens ajuda a anar a reforçar a nivell de bulb, a allargar el cicle del cabell, evitar aquesta pèrdua doncs, més densa, més massiva. Val? Llavors, per una banda, prendrem d'alguna manera vitamines específiques pel bulb i pel cabell per actuar des de dins. D'acord? Això per una banda. I per l'altra tenim unes ampolles. Són unes ampolles que aplicarem a nivell extern perquè de forma externa el bulb pilós també rebi més vascularització, estigui estimulat perquè creixi amb més força i perquè aquell cabell dèbil que ha de caure doncs, es mantingui més temps. Estem parlant de productes tots naturals, no són productes... Són extractes vegetals, correcte. Sí. Val? De totes maneres, sempre que vingueu a la farmàcia us preguntarem si ja de base preneu algun medicament, si hi ha algun problema de salut que haguem de saber, no? perquè tot estigui controlat. Que no sigui contraproduent. Exacte. Sí. I llavors aquestes ampolletes el que farem és una ampolleta la utilitzarem durant 2 dies, durant 2 nits. Veieu? Això són les ampolletes, que ja ve aquí marcades amb els mil·litres, amb la quantitat, i és mitja ampolleta que ens l'aplicarem al cuir cabellut, que el cuir cabellut és la pell que tenim en el cap, que està amagada... No el cabell, sinó... Que està amagada pel cabell, i farem mitja ampolleta cada nit. L'aplicarem suaument, fent cercles amb les imes dels dits, per estimular, i perquè els principis actius d'aquesta ampolleta penetrin. Llavors tindrem l'acció que pel matí haurem pres el complement via oral, i llavors externament l'ampolleta, que són principis actius concentrats per això, per bioestimular a nivell de bulb, porta molts antioxidants també per protegir tot el que és el bulb i el cabell, i llavors al matí següent el que farem serà netejar-nos el cabell amb una anticaspa. Amb una anticaiguda, perdoneu. Anticaiguda, sí. Sí, que el que farà serà també regular el greix del cuir cabellut per permetre que el cabell creixi sa i creixi bé. Llavors, un xampú anticaiguda, no ens enganyem, no atacarà el que és a l'arrel del problema de la caiguda tant com ho pot fer unes càpsules com unes ampolles que són concentrades. Sí, tu li dones més importància a aquests 2 primers, no? Són més concentrats, sí. I al final és la suma del complement. Per això deia que ens agrada tractar-ho com un tractament holístic, perquè és evident que si utilitzem un producte tindrem un efecte, però que si ho utilitzem de forma complementària, doncs, per exemple, el tractament sencer, l'efecte serà molt més potent perquè estarem atacant el problema o tractant el problema des de més angles. I llavors el xampú diríem que serà més per donar vitalitat al cabell en si, però a nivell de bulb, d'arrel i a nivell intern, els que actuaran realment seran les càpsules anticaiguda i les ampolles que aplicarem mitja ampolleta cada nit. D'acord? I això, més que res que el xampú és un extra. Quant de temps, això? Quant de temps? Molt bé. Doncs està pensat perquè, com a mínim, sencer, de principi a final, fem 3 mesos. 3 mesos per garantir que li estem donant al nostre cos i al nostre, a nivell de bulb pilós, tots aquests nutrients que estan en dèficit o que necessitem reforçar. Per tant, per veure efectes, 3 mesos mínim, que després podem fer una aturada de 1 o 2 mesos i llavors tornar-ho a reprendre, sempre valorant com ens hem notat la massa capil·lar, com ens notem les fibres capil·lars, si és que hem notat una millora, perquè pensem que això són processos que el cabell té un ritme de creixement i té unes fases, i llavors que són processos que van d'alguna manera a mig llarg termini. Per tant, important, ser constants. No val que un dia em prenc les pastilles... Ho faré un parell de dies i després ho deixo. Exacte, o una nit sí, una setmana sí, una setmana no, avui m'he oblidat. Intentar ser el més... Constant, no?
constants possibles, més que res perquè l'efectivitat del tractament sigui la que esperem. Aquests productes els podeu trobar a la farmàcia Isern? Els podeu trobar a la farmàcia Isern. De fet, és un laboratori formulador que formula específicament per nosaltres. Màxima qualitat, a molt bon preu. I, com sempre, a Farmàcia Isern us voldrem assessorar amb tot allò que necessiteu i que us preocupi. Mira, jo fins ara estava fent servir només un xampú tal, no? I tot això els hi podeu assessorar, no? Sí, que al final això, el xampú és un extra, és un complement, però que la base és les pastilles les càpsules i la loció a nivell de cuir cabellut. Fantàstic, doncs idees en aquest cas per l'anticaiguda que ens ha parlat la Lourdes Isern, de la farmàcia Isern. Tant per homes com per dones, eh? Sí, això és tant per homes com per dones. I una altra cosa són i edats. Edats... Perquè ja saps que a vegades hi ha gent amb 30-40 anys que ja se li comença a caure el cabell. Sí, igual. Mentre parlem de persones adultes, que ja està tot desenvolupat i tot format, cap problema. De fet, és un tema que preocupa, per exemple, els adolescents o els joves, doncs que pel que sigui comencen a perdre el cabell, no? En edats així, doncs que encara la imatge física és com molt important, no? Per la seguretat d'un mateix i així. Així que a partir de l'edat adulta endavant. No hi ha problema. I qualsevol altre símptoma que pugui ser més greu o així, per suposat, tenim els professionals especialistes, que en aquest cas són els dermatòlegs. Avui cabell, però la setmana que ve també parlarem de cabell amb la Lourdes Isern. Avui anticaiguda. Lourdes, moltes gràcies. A vosaltres. Que vagi bé. Bon Adéu. dia.